Ce vull ha lloc. Si vols. Mais què podem ha? Bé, que vas prendre fulles i branques, d'acord? I que vam fer lloc. Enes? Herpla. Que cau amassa branques, fulles ou toute causa trobada qui pas descupar. Qu'es cau instal·lar un endret on vas poder pausar tota la tua cueïda. Après, que vas cupar les fulles e les branques en tros, mesclar e tornar els objectes. Pensi pas, pensi de l'altre costat. Pots ajudar? Pensi que aquera, viem? Que cau espiar l'ocens? Aquera, que hi ha aquí? Herpla! Ei bu. E sabes quin s'apera aquest joc? No. Que Cupecap. Le Cupecap que seria estat inventat a Londres al segle XVIII per un cartograf que aveu descupat cartes de diferents països del món en trossets enteros bene e permette al món de descobrir la geografia d'un façon ludique. E tu, t'agrada de Cupecaps? Oh. E cri que crac lo lloc que hi ha acabat, a dar ta de hora e a tu de he.